Tenia un pèl de tonto, no? Molt bé. Va, anem-hi. Oh! Aquí tenim- Ens fixem en aquesta casella que Aquí acaba tenim d'obrir en Mari. un il·lustrador Sí. il·lustríssim, Sí. un caricaturista de primer nivell que fa molts i molts anys que ens delecta amb unes il·lustracions molt acolorides i molt potents. Gran aplaudiment per en Joan Vizcarra, que el tenim allà. Mireu-lo, el tenim treballant. Molt estimat a Montblanc, és veritat, i a més m'han dit, Joan, que hauràs de fer el pregó de la festa medieval. Poca conya, eh? Això m'han dit. Una cosa és anar dibuixant, anar fent caricatura, i l'altra fer un Ahí te pregó. quiero ver. Com estàs? Bé, molt bé. Vens a treballar? Una Intentarem. mica? Sí? Sí, Joan, senyor. saps què passa? Que no sé què ens faràs, i em sembla que el secret el sap l'Oriol. Aquest matí me l'he trobat en el Joan i dic, calla, ell fa caricatures de persones de tot el món. Sí. Dic, calla, que no fes potser també la de ja sé que tu potser Espartac i Melero, amb esportivitat. Va, la a veure Milero què quedarà destaca. bé segur d'una caricatura. he trobat Això, Espartac, la sí. foto aquesta que teniu tan maca, de la sí? Melero i tu, Sí. m'he trobat en Joan, dic, Joan, et veus en cor de fer-ho? I dic, això està fet. A veure, crec que Màrius, et farà què el et nas sembla? gros. No, Nas segur, gros? segur, Farà un el nas nas immens. No, Joan, ja deus estar treballant al meu nas, eh? Ja estem. Bé, t'hi poses ara, després vinc i ens posarem aquí al costat d'aquell llibre que recull 25 anys de professió, d'èxit i de ser un dels grans del món. I no cal que ho diguis tu, ho diem nosaltres des d'aquí. Digue-ho. Vinga, a treballar, Gràcies. Joan Vizcarra, Gràcies. aquesta tarda divendres. Seguim descobrint més paraules en ruta. Sí, Va. senyor. Ara mateix, el que molts espectadors voldrien fer, i està fent el Canals per allà, Sí? és fer el xafarot. Xafarot. El xafarot què fa? Sí, el xafrot doncs, és anar... Doncs me'n vaig amb en Joan Vizcarra. Aquí el tenim treballant. Joan, com anem? Molt bé. A veure aquesta Melero i aquest Peran, com els sents? Efectivament, m'has fet un nas molt gros, No, home. que és el que tinc, eh? Oh! Falta color encara. Sí, falta encara el color, toca sí, home. treballar-lo, però Sí, m'has sí. fet una Melero molt sexy, que és el que és, però jo l'agafo. Sí, Oh. és una pose simpàtica i... Bueno, clar. Que guapo. Sí, home, sí, la combinació de dos personatges simpàtics. Joan, tu defenses el dibuix artesanal fet a mà de sempre, no? Aquesta és la teva guerra, que no es perdi, no? Sí, evidentment, perquè sempre el dibuixar a mà té com una personalitat més marcada, diguem. Clar, té com un segell més personal i soc un gran defensor del treball artesanal. Ens presentes llibre, 25 anys de professió, fent caricatura de gairebé tothom. Tinc una caricatura, ara parlarem del llibre concretament, no? I com el poden aconseguir els espectadors, però tinc una imatge per posar alguns dels exemples en què m'hi surten Ronaldo i el Messi. Sí, no? sí. Està bé, perquè agafes... Jo ho diré així, suposo que ja marco una mica de quins colors soc, no? Però l'àngel i el dimoni, en certa manera, Home, aquí volia plasmar, bàsicament, ho sembla. la el dibuix, comparativa clar. entre dos personatges molt antagònics, diguem. Saps? O sigui, un que seria l'altiu, més sobrat, més vacilón, i l'altre petit, murri i espavilat, diguem. Clar. I és una mica la diferència també de físic i de personalitat. És una caricatura molt antagònica, no? Tenim el Woody Allen, també, que jo diria que és una caricatura com psicològica, també, no? Sí, perquè en aquest el que descriu molt el personatge és l'atmosfera, no? Una atmosfera més inquietant i descriu un personatge com més introspectiu, més atormentat, no? I és buscar una mica l'ànima del personatge. I en aquest, concretament, tot el que és la mirada, totes les ulleres, traspua tot el que és la personalitat, no? del director. Val, doncs sortim del Woody Allen i, tot i que encara falta acabar aquest dibuix, en aquí què has intentat enganxar? Va, mulla't una mica. Home, aquí, bàsicament, l'Helena el que domina molt són els ulls. No? Té Sí. uns ulls molt... En dono fe, sí. Molt impressionants, diguem, no? sí. Molt grossos, molt macos, diguem, no? Sí. I després un somriure, que també es dibuixa amb ella, molt marcat i molt estilitzada, no? Val, fins aquí tot Fins aquí d'acord. Ara estàs d'acord, diguem. suposo que no Ara estarem anem a d'acord l'altra amb res part, amb el diguem. que diguis de mi. Va. Bueno, ja es tracta d'això també moltes És vegades. així, És tocar una mica és el vora viu, no? així, I sí, sí. que el personatge que estàs dibuixant, doncs, d'alguna manera es rebel·li, no? M'has fet uns de murri, també, jo crec, eh? Sí, el que tens tu també molt és el joc aquest de les celles, aquesta caiguda, aquesta mirada, una mica a lo Clark Gable, saps? Una mirada de seductor, que et poses, que tens un joc diguem, de les celles i arqueges molt i és interessant. Sí. Mira, no m'ho havien dit mai. Sí, home. I sobretot també el que és la mirada bastant sorneguera, no? Ah, Un rictus de mirada també molt peculiar.
Jo crec que has quedat força bé. Ha quedat molt bé. I més que hi quedarà, quan hi veiem també una mica més de Sí, color. ara això és el llapis, Evidentment. és el primer, diguem, la primera fase. Joan, hem treballat tota mena de personatges del món del cinema, de l'esport, de la política, de la música. Podem veure alguns exemples, no? Suposo que la pregunta te l'han fet 1000 vegades, però tu ets una d'aquestes persones que encara se't pot preguntar qui et falta per fer-li caricatura? Dels grans, És que fulejava el llibre sí, i tens és que gairebé tothom. Clar, 25 anys de carrera professional dedicada exclusivament a la caricatura dona per molt, no? He fet milers de personatges, diguem, no? Sí. I a més, clar, treballant a molts mitjans, tipus a la revista El Jueves, la revista Interviu, el Periódico de Catalunya, el Diari Avui, l'Esportiu... Clar, cada setmana són moltes entregues i molta feina dedicada a una professió apassionant. Sempre treballes com estàs treballant en aquesta taula? Tens un munt de fotografies nostres aquí sobre. Sí, sempre treballes en fotografies? Sí, home, clar, és difícil que si estic dibuixant a l'Spielberg que em vingui a l'estudi, no?, a posar davant meu, diguem, no? Vull dir, però clar, sempre em documento amb molta fotografia i estudio molt el personatge, no? Aquí pots veure diverses fotografies en diferents punts de vista, perquè cada foto té una mirada diferent. I després intento captar, no?, el que es deia l'essència del personatge, que és un treball quasi més psicològic, a vegades, no? L'exemple que m'has posat de l'Spielberg, fer-lo venir a l'estudi, que seria complicat? Home, no ho sé, no, perquè si ets un dels millors, que això ho diu tothom, i Fent dona aquell llibre, hi ha molta gent que també li agradaria moltíssim una caricatura. Per tant, jo em sento privilegiat de fer el que estàs fent. Vull dir que pregunta-li a l'Spielberg, que igual et ve aquí, possiblement et ve a Barcelona. Johansson millor que l'Spielberg. Sí, jo triar per triar també agafaria aquesta. Si volen trobar aquell llibre, un llibre que veurem caricatures a color, un llibre fantàstic. És un llibre collonut, un recopilatori de 25 anys, que 260 pàgines a tot color, vull dir, un llibre on recull doncs, el bo i millor d'aquesta carrera. No? I que el trobareu a un web que ara veureu sobreimpressionat, que és bizkarra.info, que és molt fàcil, allà podem aconseguir el llibre. Joan, moltíssimes gràcies. Com que ens queda poca estona, i segurament no l'acabaràs, jo el que et demanaria, i espero que acceptis, que te l'emportis, i divendres al plató que estarem junts amb l'Helena l'ensenyem. Et sembla bé? Perfecte. Sí? Molt bé, noi. Gràcies. Aquest aplaudiment per en Joan Bizkarra. A veure...